Bona nit, l'Ajuntament de Terrassa ajorna el castell de focs de demà fins a la segona quinzena de setembre. El Comitè Municipal d'Emergència, reunit aquest migdia, extrema les precaucions davant l'art risc d'incendi forestal al Vallès i hi ha 30 comarques més a tot Catalunya. Us ho expliquem de seguida abans altres temes en titulars. Els Minyons es quatre castells de gama extra en una de les millors actuacions de la història en festa major. Els castellers han descarregat tots els castells que s'havien plantejat. Ha mort Juli Soler als 66 anys. Nascut a Terrassa el 1949, Soler va ser el principal artífex del restaurant El Bulli, juntament amb Ferran Adrià. Els nedadors del Club Natació Terrassa han fet una gran actuació en el Campionat de Catalunya Infantil d'Estiu, disputat aquest cap de setmana han sumat un total de 19 medalles. L'Ajuntament de Terrassa ha extremat les precaucions davant el risc d'incendi forestal. El Comitè Municipal d'Emergència, presidit per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha acordat aquest migdia una sèrie de mesures preventives arran al nivell de risc extrem d'incendi. Entre altres decisions, el Comitè ha acordat ajornar el Castell de Focs de Festa Major, programat per a demà al vespre, fins a la segona quinzena de setembre, quan es redueix el risc d'incendis i coincidint en guany amb els actes de celebració de Terrassa, ciutat gegantera 2015. Les habaneres i el rom cremat, però, es mantenen a la mateixa hora, a les 11 de la nit. L'ajornament de la pirotècnia i altres mesures extraordinàries estan recollides en un banc que ha dictat avui Jordi Ballart. L'última vegada que l'alcalde de Terrassa va dictar un banc amb mesures extraordinàries per risc d'incendi va ser el 2009. Paral·lelament i també dins d'aquest banc dictat per l'alcalde, es demana als ciutadans que evitin desplaçaments innecessaris a les zones forestals on hi ha més perill. S'ha reforçat el control i la vigilància a tot l'entorn agroforestal de la ciutat. Els bombers han incorporat dues persones més al seu dispositiu per avui, fins a les 9 de la nit, i el subscap de zona de guàrdia s'ha desplaçat a Terrassa. Els Mossos d'Esquadra han incrementat també la seva dotació amb un vehicle i dos efectius més dels previstos per a la comarca. I per la seva banda, els voluntaris forestals han patrullat en tres vehicles i sis persones més. Les altes temperatures i l'elevat risc d'incendi fan que Protecció Civil hagi activat el Pla Especial d'Emergències en fase d'alerta per incendis forestals de Catalunya i Infocat i el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca al nivell 3 del Pla Alfa. El risc és màxim a les comarques de la el Bages, el Moianès, el Baix Llobregat i el Vallès Occidental. Això significa que restringeix l'accés al Parc Natural de Sant Llorenç i la Serra de l'Ubac i altres mesures massissos forestals. Així, per exemple, s'augmenta el control de l'accés a peu de persones i vehicles a Sant Llorenç i s'incrementa també el nombre d'efectius dels cossos d'emergència i seguretat a les zones afectades. El Parc Natural de la Muntanya de Montserrat passarà el mateix. Els accessos al monestir de Montserrat per carretera cremallera i aeri no es veuran afectats. En totes aquestes comarques s'han suspès totes les autoritzacions d'activitats que poden generar perill d'incendi forestal. La forta calor d'aquest cap de setmana però no ha pogut amb les ganes de festa dels terrassens i terrassenques. Els concerts i la cultura popular han estat els actes més multitudinaris dels quatre primers dies de Festa Major. I aquesta tarda el CIC complia la plaça Vella amb una nova gala a càrrec de l'associació Tub d'Assaigs 770. És una de les festes majors més participatives dels últims anys. Ni la forta calor ha pogut amb les ganes de sortir al carrer dels terrassencs i les terrassenques. Els concerts i la cultura popular han estat els actes més multitudinaris. Com sempre, la festa major 2015 ha estat una barreja d'innovació i tradició. Per això s'ha seguit fil per randa els protocols. Ha començat amb la baixada del drac i el pregó l'ha llegit Lluïsa Aubets, una terrassenca de 102 anys que va rebre la l'encàrrec com si es tractés d'un regal i va ressaltar la necessitat de fer costat a la gent gran que pateix la soledat. La banda sonora de la festa ha tingut en aquests quatre primers dies molts noms propis. Jorge Dan, Amaya Montero, a més d'Adrià Puntí, els Catarres de la Fe i les Flores Azules, Gertrudis i Doctor Prats, entre molts altres. En total, 100 concerts, 65 protagonitzats per formacions terrassenques. El Raval Infernal, el Correfoc, la Cercavila o el Vall de Plaça són actes tradicionals que estan plenament vigents a la Festa Major de Terrassa. Diumenge, sobretot, està marcat pel protocol de la festa. El panó que l'ha portat el Gremi Empresarial d'Hostaleria i Restauració de Terrassa i Comarca fins a l'ofici solemne a la catedral i després al Vall de Plaça. Per acabar la jornada de diumenge, els minyons de Terrassa van materialitzar una actuació històrica, quatre castells de gama extra. Les matinades de divendres, dissabte i diumenge són pel jove. Durant aquestes jornades al Parc de Vallparadís, concretament al Torrent de les Bruixes, s'ha omplert de públic. En les passades edicions la participació ha estat al voltant de les 15.000 persones. Dilluns és la festa gran dels més petits. L'any passat unes 30.000 persones van passar pel Parc de Vallparadís, escenari de la festa major infantil. Valentí Grau és el capgros de la Festa Major de Terrassa 2015. El jurat el defineix com l'ànima i la veu i un dels impulsors i promotors del Festival de Jazz de Terrassa. La descoberta del capgros va estar presidida pel pregó a càrrec de Lluís Aubets, una terrassenca de 102 anys. La programació de la Festa Major de Terrassa té el divendres un acte ben especial, segurament un dels més emblemàtics coincidint amb l'inici de la celebració al Raval de Montserrat és la descoberta del capgros de l'any, que aquest 2015 ha estat per Valentí Grau. El jurat el defineix com l'ànima i la veu del Festival de Jazz de Terrassa, a més de ser-ne un dels principals impulsors i promotors. Són cèlebres les seves presentacions dels concerts a la nova jascava i també al pícnic jazz. La descoberta del capgros de l'any és, sens dubte, el moment més esperat de la jornada, com sempre, elaborat i donat a la ciutat per l'artista Jordi Grau. El ball dels capgrossos de les anteriors edicions ha estat el preludi del secret més ben guardat per festa major. Instants després s'hauria d'haver produït la trobada de Valentí Grau amb el seu capgross. L'anècdota de la jornada ha arribat quan l'homenatjat no ha aparegut en primera instància en no trobar-se a la plaça en aquell moment. No ha estat fins més tard quan el promotor del Festival de Jazz de Terrassa ha aparegut i ha pujat al balcó de l'Ajuntament, des d'on ha saludat la ciutadania que s'esperava al Raval. Tal com vaig dir, és, és una, un honor per mi, vaig dir que amb el meu pare, amb el pare com sabeu, va ser també cap gros. Jo vaig dir el dia de la plaça Vella, seria un orgull per mi poder estar amb el meu pare i passejar els dos cap grossos, al el, el meu pare i el meu. Moltes gràcies a tots! Gràcies! Després d'un breu Parlament en què ha agraït el nomenament, en declaracions a Canal Terrassa, Valentí Grau ha confessat que estava a casa veient el descobriment en directe per la televisió, confiat que en cap cas tenia possibilitats de ser escollit. 17 regidors i regidores estrenaven aquest diumenge a la plaça en al Vall de Plaça de les Baragarenc. Després del seguici d'autoritats i l'ofici a la catedral, amb la gran tronada, començava l'acte central de la festa major. Un dels actes més esperats, sens dubte, i el més institucional dels de cultura popular és la sortida d'ofici. Després del seguici i l'ofici, amb la gran tronada ha començat l'acte central de la festa major. Un cop fets els pilars de les colles castelleres, la Corporació Municipal ha obert el tradicional ball de plaça. Hi han participat els nans, els bastoners, els gegants, el drac, l'esbartagarenc i en un parell de valls també l'alcalde i els regidors i regidores de l'Ajuntament. I han fet el ball de plaça, dansada després de la missa des de 1959. Són quatre moments aquests, que són, és el mateix punt, que, que repeteix. Diguem, el primer moment és la, la parella de nubis, que és la pobilla i l'hereu, que van primers i van amb vestits més elaborats i més tradicionals. Uh, el següent, diguem, que se representaria les, totes les parelles casades amb els seus marits seria la segona puntejada. Eh, la tercera puntejada serien les noies solteres amb els seus futurs marits o respectives parelles. I el quart, la quarta puntejada seria la, el de les minyones. Aquest any s'han estrenat molts regidors en el nou consistori de manera que ha estat la primera vegada que ballaven per la gran majoria. D'altres, ja més veterans, han fet valer a la seva experiència. Un any més, la música ha anat a càrrec dels ministrils del raval. I dia de castellera de la festa major històrica. Els minyons van descarregar quatre castells de gama extra. La colla malva es lluïa i feia una de les millors actuacions de la història en festa major. Per la seva banda, els castellers de Terrassa van descarregar també tots els castells que s'havien plantejat. Jornada castellera per emmarcar la d'aquest diumenge al Raval de Montserrat. Amb motiu de la diada per festa major, minyons de Terrassa, castellers i capgrossos han ofert els seus millors castells. Els malves s'han lluit d'allò més i han descarregat quatre castells de gamma extra per fer una de les millors actuacions de la història en festa major. Uns minyons que han decidit aparcar, finalment, el 3 de 10 per més endavant, però que han començat amb molta força a la primera ronda descarregant el 2 de 9 en folre. A la segona, els de la camisa lila han plantat el 5 de 9, un castell molt treballat que no descarregaven des del 2006. Ja a la tercera ronda han fet el 9 de 8 amb 3 enxanetes i han acabat l'actuació amb un pilar de 8 en folre i manilles. Els minyons van camí de superar, fins i tot, la fantàstica temporada de l'any passat. Espectacular, la veritat és que no cal, no cal dir massa coses. Ja s'ha vist una grandíssima actuació, uns grans minyons, molt contents per la guiada, vull dir, poca cosa a dir, molt feliços, i això és el principi d'una gran temporada. La decisió ha sigut la correcta, hem encertat amb el planning, hem encertat amb, amb les decisions, molt contents per la colla, la colla s'ha esforçat molt, hem treballat moltíssim, ha vingut molta gent de Terrassa, han vingut colles a donar-nos suport, o sigui que no es pot ser més que ser agraït i bueno, molt feliç per això, per tota la gent cantant, la felicitat de la gent, que això ja és el màxim dels castells. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han descarregat també tots els castells que s'havien plantejat. L'altra colla local ha iniciat l'actuació amb el 7 de 7. A la segona ronda han plantat el 5 de 7 i a la tercera han aconseguit fer el 3 de 7 aixecat per sota. Els blau turquès han finalitzat l'actuació amb un pilar de 5. La valoració està bé, sabeu que teníem el 2 de 7 també en, en cartera, portàvem quatre castells muntats, finalment hem decidit no, no fer-lo, tancar l'actuació amb tres castells descarregat i continuar assajant. Estem fent molt bona feina a l'assaig, tenim molts castells projectats a l'assaig, 2 de 7, com hem comentat, també el 9 de 7, també el, els castells d'avui també els anem assajant. Hi ha molta feina que estem fent a l'assaig, hem de tenir paciència, anar a passar pas, ser gent. Avui ha sigut una diada on hi havia moltes camises, hem fet unes bones pinyes. Minyons i Castellers han estat acompanyats a plaça pels capgrossos de Mataró, que han descarregat el 3 de 8, el 5 de 7 i el 7 de 7, i han completat l'actuació amb el Pilar de 6. El funeral del director i copropietari del Bulli durant més de tres dècades, el terrasen Juli Soler, S'ha fet aquesta tarda a les 4 en el Tanatori Municipal. Soler moria a la matinada d'aquest dilluns com a conseqüència de l'evolució de la malaltia neurodegenerativa que patia des de feia anys. Dol al món de la gastronomia per la mort de Juli Soler, als 66 anys, a dos quarts de dues de la matinada de dilluns a la seva casa de Rubí. Nascut a Terrassa el 1949, Soler va ser el principal artífex del restaurant El Bulli, juntament amb Ferran Adrià. Tots dos van portar el de Cala Montjoy a ser, en més d'una ocasió, el millor restaurant del món. Soler patia des de feia anys una malaltia neurodegenerativa que el 2012 ja el va apartar del projecte al Bully Foundation per centrar-se en la seva recuperació. L'última aparició pública de Juli Soler va ser el 13 de juny, a Roses, on va recollir el primer guardó Arjau, atorgat per l'estació nàutica Roses Cap de Creus a la trajectòria professional. Soler va dedicar 30 anys al Bulli, va arribar a Cala Montjoy el 1981 per ser director i cap de sala del restaurant que un matrimoni alemany tenia a la Cala del Cap de Creus. El 1984 va fitxar un jove Ferran Adrià com a cap de partida, càrrec que ocupà fins al 1987, quan es va fer càrrec de la cuina. El 1990, Juli Soler i Ferran Adrià compren el restaurant i es converteixen en socis i comencen una nova aventura que els va portar al capdavant de l'avantguarda culinària de tot el món. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha expressat el condol per la mort de l'empresari terrassenc, de quin ha ressaltat la capacitat per detectar i potenciar el talent, l'aposta per la innovació, la preocupació pels seus treballadors i la humilitat per aprendre dels altres. Qualitats que també ha destacat el conseller de Cultura, Ferran Mascarell. A més de la tasca en el sector de la restauració, Soler va destacar per la seva afició musical. Als anys 70 va dirigir dues discoteques i una botiga de discos a Terrassa. Soler va ser distingit al llarg de la seva carrera en diferents premis i reconeixements, el darrer dels quals va ser el Premi Nacional de Gastronomia lliurat al juny. El 2005, d'altra banda, va ser l'encarregat de fer el pregó de la Festa Major de Terrassa. Cada vegada més moderna, i No ha estat un diumenge de rebaixes d'estiu com els d'abans, quan eren molts els que marcaven la data en vermell en el calendari. El primer festiu d'obertura autoritzada de la campanya de rebaixes d'estiu ha coincidit amb l'onada de calor, un factor que ha actuat com a clar element dissuasori. A més, cal tenir en compte el fet que molts establiments han aprofitat que la llei catalana està sospesa pel Tribunal Constitucional en admetre un recurs del govern espanyol per avançar les rebaixes i fa dies que els cartells pengen els seus aparadors per anunciar gangues i altres descomptes. Segons l'associació Terrassa Centre, només la meitat dels establiments han aprofitat per obrir el passat diumenge. Com és habitual, les grans cadenes s'hi van obrir les seves portes, però el petit comerç s'ho va pensar més. Per als que s'hi van decidir treballar, segons expliquen els propis comerciants, no va ser una jornada gaire profitosa. L'influència de compradors als seus locals va ser escassa, amb poca assistència de gent al matí, que va decréixer encara més a la tarda. Sembla que l'atracció de la festa major, que atreu la gent al carrer, no va ser prou Poderosa per incrementar les vendes, va poder més la calor. Obres per pacificar i millorar el trànsit a Can Aurell i a Campalet de Vistalegre. El pressupost dels dos treballs estan emmarcats dins el programa Terrassa Barris en marxa de millora de l'espai públic. La durada de les obres és de dos mesos. Aquest dimarts comença un paquet d'actuacions orientades a la pacificació i seguretat del trànsit als barris de Canaurell i de Campalet de Vista Alegre. El pressupost dels dos treballs, enmarcats dins el programa Terrassa Barris en Marxa, de millora de l'espai públic, és de 140.000 euros. A Can Aurell les obres afectaran sis cruïlles del carrer Arquímedes. S'intervindrà per garantir la continuïtat de la vorera, facilitar l'aprofitament dels vianants i millorar l'accessibilitat. La nova estructura que genera s'adequa als usos actuals dels carrers perpendiculars al d'Arquímedes i habilita un espai per l'aturada dels vehicles, reduint i pacificant el trànsit en tot l'àmbit. Aquestes feines generaran en alguns moments limitacions al trànsit, obligant els vianants a circular ocupant part de la calçada i els vehicles que hauran de reduir la velocitat. D'altra banda, pel que fa a l'actuació de Campalet de Vista Alegre, l'objectiu és millorar la seguretat del trànsit als carrers de Cadernera, Pinça, Gavina, Tort, Vista Alegre, Font de Ferro, Xot, Pigot i l'Àliga. Aquestes vies tenen un pendent superior al 15% i amb el pas del temps i l'efecte del mateix trànsit i de la climatologia, el paviment ha perdut adherència. Per aquest motiu, l'actuació consisteix a granellar tota la superfície de formigó entre les bandes antilliscants d'aquests carrers. Això permetrà augmentar l'adherència dels pneumàtics i minimitzar les situacions de risc. Les obres a Canaurell i a Campalet de Vistalegre han estat adjudicades a l'empresa Diggers està previst que els treballs es desenvolupin durant un termini de dos mesos. A continuació, tota la informació esportiva de la mà de Joan Gutiérrez. Avui ens fa balanç de les activitats esportives de la Festa Major, però també d'altres activitats del cap de setmana. Fins ara. Bona nit. La cursa atlètica popular i la pedalada han tornat a ser les activitats més multitudinàries de la Festa Major, tot i les condicions extremes per a la forta calor. El ciclisme, el futbol i el bàsquet amb la tradicional confrontació esportiva entre polítics i premsa i l'agility van ser també protagonistes de l'ampli ventall de propostes esportives. Les altes temperatures no han espantat els 1.600 valents que han disputat la cursa atlètica, una de les proves esportives de festa major més multitudinàries. El guanyador ha estat del terrassenc Just Sociats, del Club Atlètic Manresa, que ha liderat amb autoritat la cursa des dels primers metres. Ha completat els 8 quilòmetres de recorregut en 26 minuts i 50 segons. No havia guanyat mai aquí, no havia... he fet podis d'aquí, podis a mig Terrassa, però no havia guanyat cap de les curses aquestes i deia que aquest any ho tinc aquí, ho tinc a prop, i dic, no se'n pot escapar, llavors gaudia, però patia perquè no, perquè no m'enganxessin. En categoria femenina, la primera en creuar la meta ha estat Judit Becerra, de l'Eslop.cat, guanyadora de les darreres edicions de la mitja marató i de la cursa de la dona y el recorrido pues ya, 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 lo, ya lo conocía, pero la calor es, creo que apretaba mucho más que el año pasado y la verdad, sobre todo a partir de la última subidita que ya quedaba casi nada, lo he pasado mal. El ciclisme també té un espai destacat a la Festa Major. L'Avinguda Àngel Sallent és l'escenari cada any del memorial Manuel Calamestre de categoria cadet que organitza la Penyaniquis. El guanyador ha estat Pol Hernández de l'autocar Sagalès. Molt més familiar ha estat la també tradicional pedalejada popular que ha sortit de la Rambla D'Egara i ha acabat al Parc de Vallparadís, on han pogut refrescar i recuperar forces els 1.900 ciclistes inscrits. Més nova i poc coneguda, però que ha generat molta expectació, ha estat la modalitat esportiva que s'ha vist a l'Estadi Olímpic de Terrassa, que ha acollit una prova de la Lliga Catalana d'Agility i Disc Dog, en què els gossos han de recuperar tants discos com puguin dels que els llancen els seus guies. La rapidesa i l'agilitat d'aquests gossos són sorprenents. I també és tradició, fins al punt d'esdevenir una rivalitat gairebé històrica, és la confrontació esportiva entre els mitjans de comunicació i la corporació municipal. En bàsquet, la premsa ha mostrat la seva qualitat amb triples i moments de showtime. Des de l'Ajuntament, però, s'ha optat per alineacions indegudes per decantar el resultat final al seu favor. En futbol, victòria clara de la premsa per 6 a 5, una golejada que hauria pogut ser més àmplia. Mentre el consistori marcava gràcies a errors de la defensa rival, els periodistes traçaven gols de tiralínies com aquest. Més coses al en categoria masculina i Real Club de Tenis Barcelona en femenina van ser els guanyadors de la quarta edició de la Yellow Cup a Cadet. Les finals que van tenir lloc dissabte a Can Sala, es van demostrar un cop més l'alt nivell dels equips participants. L'Alcalà en categoria masculina i el Real Club Tenis Barcelona en femenina es van proclamar dissabte guanyadors de la quarta Yellow Cup de Tenis. La competició, organitzada per l'Atlètic, era per segona vegada consecutiva campionat d'Espanya cadet per equips. L'Alcalà va guanyar el torneig masculí després de superar en la final el València per 3 punts a 1. Els dos equips van guanyar un dels dos partits inicials, però el conjunt madrileny va vèncer després dos seguits, mitjançant Miguel Damas i Isma Carrero. D'aquesta manera, l'Alcalà evitava disputar els dobles de desempat. La tercera plaça va correspondre al Múrcia, que va superar el Lleida per 3 punts a 1. El Club Tenis La Salut, campió l'any passat, va guanyar el quadre de consolació després de derrotar l'Oceànico de Canàries per 3 a 1. En categoria femenina, el Barcelona va fer valer la seva condició de favorit per dominar la final per 2 a 0 contra el València, que sumava un doble subcampionat en aquesta edició. La tercera posició va ser per al Barcino, que va necessitar arribar als dobles per guanyar 2 a 1 la Salut. El Global Balear va emportar-se a la final de consolació en superar 2 a 1 al centro asturiana de la Habana. Unes altres promeses, però ara de la natació, es van donar cita al Campionat de Catalunya Infantil, que va organitzar el club en natació de raça fins aquest passat diumenge. L'equip anfitrió va sumar un total de 19 medalles. Gran actuació del Club Natació Terrassa en el Campionat de Catalunya Infantil d'Estiu de Natació, disputat aquest cap de setmana passat a les instal·lacions de l'àrea olímpica. Els anfitrions han sumat un total de 19 medalles. Això ha permès a l'equip masculí aconseguir un magnífic segon lloc, mentre que el femení ha quedat en tercera posició. Jordi Pérez ha estat el gran triomfador en la categoria de 15 anys, amb un palmarès de 7 medalles, 5 d'elles d'or en els 50 i 100 metres lliures, en els 200 metres estils i formant part dels relleus del 4% lliures i dels 4% estils. Per la seva banda, Gabriel Gómez ha guanyat fins a 7 medalles en la categoria de 16 anys, amb 4 ors i 3 plates. El jove nedador ha pujat al graó més alt del podi en els 50 metres lliures i en el 100 esquena, així com en les dues proves de relleus. Joan Dàvila, de 16 anys, s'ha penjat el bronze en els 100 metres braça. Els dos ors en la categoria femenina de 13 anys se'ls han dut Marta San José, al 100 i 200 metres braça. El combinat format per la mateixa San José, Tiffany Gómez, Sandra López i Leire Muñoz, ha aconseguit la plata al relleu del 4% metres estils. I Aida López, de 13 anys, s'ha penjat la plata als 200 papallona. L'equip femení també ha aconseguit dues medalles de bronze en els relleus lliures del 4% i el 4x200 amb la participació d'Aida López, Sandra López, Leire Muñoz i Marta Salazar. El bon paper de la natació en aquest campionat s'ha tancat amb un total de 29 places finalistes. No sortim de l'aigua del Campionat de Catalunya Infantil al Campionat de Catalunya de Natació Adaptada, que es va disputar dissabte a Sabadell. Cal destacar les quatre medalles que van sumar els dos nadadors del club Natació Terrassa, presents en la competició, Sarai Gascon i Pau González. Gascon, en categoria S9, va adjudicar-se les dues proves, els 50 metres lliures i el 100 papallona. A més, la Garenca va ser reconeguda com la millor nadadora del campionat. Per la seva banda, Pau González va imposar-se en els 200 lliures i va penjar-se el bronze en el 100 braça. Aquesta competició va ser la darrera prova oficial que va anar a Gascon abans del Mundial que tindrà lloc la setmana vinent a Glasgow. Doncs imatges de la Sarai Gascon, Laura, a Sabadell, i ja pràcticament agafar les maletes i marxar cap a, cap a Glasgow, cap a Escòcia, en aquest Mundial de Natació Adaptada. Esperem que li vagi molt bé. Que vagi. Més coses demà, gràcies. Vinga, Divan. adéu, Laura, adéu. Doncs ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies a les xarxes socials i al terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà.